Al costat fosc d'internet. Cinc minutets passant de 2:15 de la matinada. Entrem al costat fosc de l'internet amb el Litus Maiol, que ens descobreix que estan caient coses. Estan passant... Estic carregant la ràdio, nen! Bueno, no, va. Tu tira, Litus, tu tira. No meva! Mira, avui us porto droga dura. Avui barregem lliçó d'història... Que paraules! No, és literal, droga dura. Però si portes dues setmanes anteriors amb un del bacalao, aquell... Bueno, no, creu-me. Avui portem les Meninas Trap Remix. Mami, yo soy guapa, mami, yo soy guapa. Mi pelo rubio, mi cara guapa. Menina fea, mi cara guapa. Quiero salir en un cuadro de Velázquez. Mami, ¿por qué no me pinta mi Velázquez? Senyors i senyors, estem parlant de trap, majíssim, perfecte, però trap amb història, Velázquez. Les Meninas i Velázquez. Velázquez, escrit amb V, això sí que ho han mantingut. La gent del trap té un cert respecte per Velázquez, que s'escriu amb S i amb K. Velázquez. I sense E ni H, Velázquez. És un dels quadres més famosos, Les Meninas. No sé si el teniu en ment, sou conscients? Vale, Les Meninas, per qui no el tingui en ment, són 4 nenes petites, amb la princesa al mig. A l'esquerra hi ha Velázquez, a la dreta hi ha una monja i un ajudant personal de la reina, al fons a la dreta hi ha un mosso de la cort, i al fons a l'esquerra, en un reflex d'un mirall, hi surten els reis, els pares de la princesa. Bé, doncs la protagonista d'aquest vídeo és ella, val? És la princesa Margarita d'Espanya. Escoltem què diu Margarita d'Espanya a la cançó. Quiero salir en un cuadro de Velázquez. Mami, ¿por qué no me pinta mi Velázquez? Porque siempre salís tú y el papa. Mami, ¿será que yo no soy muy guapa? Dime guapa, dime que soy guapa. Dime que no has visto princesa más bonita, Velázquez. Yo te parezco guapa. Bé. Soc fan, eh? Bé, no, molt fan. M'agrada. Molt fan de Margarita. Sí. Margarita, una nena que... Vosaltres imagineu-vos com havia de ser princesa al segle XVII, no? Que... Sí, estic pensant-m'ho. Sí, no? Imagina't, ple de roba, gent fent coses. Sí, coses... Herrero. I preguntar-li a un dels millors pintors de la història d'Espanya, pinta'm, per què no em pintes a mi, perquè sempre pintes als meus pares. Ara sí. Magnífic, la nena preocupadíssima, el seu ego molt trist. Dic que és una ficció basada en fets bastant reals, val? O sigui, això és un tema... T'has fet un joc de paraules sense voler sobre gairebé, eh? Una ficció basada en fets... Ui, ficció real, sí. Mira, ficció real. Això no és broma, és una broma... Vale, vinga, endavant. Això és una broma que va sortir a la redacció de Playground. Jaja, jiji, per què no fem un trap històric? Jaja, sí, lliçó de història trap, venga, no hay huevos. I el no hay huevos, pim, Cristian Flores, es diu el xaval que ho ha fet, Margarita d'Espanya. Val, seguim a veure què li respon Velázquez, perquè clar, tu li preguntes, Velázquez, te parezco guapa, i què diu Velázquez? Señorita Margarita, yo solo cumplo órdenes, pero escuche un secreto, yo la estoy pintando a usted. ¿Viste que en el cuadro se está pintando un cuadro? Pues en realidad, señora, yo la estoy pintando a usted. Pues en realidad, señora, yo la estoy pintando a usted. Reitero una mica la descripció del quadre, on surt Velázquez, es veu que està pintant un quadre, no es veu què pinta. Llavors, aquí juguen, no, amb la broma de, en realitat, jo t'estic pintant a tu, no estic pintant els teus pares. És una mena d'autorretrat del pintor... Sí. El que passa és que aquí ell diu que no és un autorretrat. Que no, que en realitat l'està pintant la princesa. Que no, jo, Margarita, te pinto a ti, que estàs la més bonita, Margarita. Què passa? Que Velázquez es creix, o sigui... Penseu que Velázquez era un tio molt ego, ¿vale? Això no és broma. Diuen que Velázquez era molt ego i que deia que era quasi tan important com el rei. Que això en aquell moment, doncs, era fort. Sí. Era fort. Era com no saber qui és M. Rajoy. Fort. Saps? Aquest nivell de fort. Què passa? Que el tio li puja i passa això. El tio ja a mig dir-li... i fa això. Pues en realidad, señora, yo la estoy pintando a usted. Estoy haciendo algo revolucionario. Llámame Velázquez, que es extraordinario. El niño de Sevilla vino a subir el nivel, a enseñarle al tonto cómo se tiene que hacer. Venga, te rapeo en la boca, tío. El niño de Sevilla, m'ha encantat. El niño de Sevilla... Sembla un torero. Velázquez acá, impresionante.
M'ha agradat molt. Molt bé, ha vingut a fer alguna èpic, Velázquez, i ho sap. Ell ho sap que les menines seran importants, ho té claríssim. Tot i així, clar, és una princesa. Ja ho sabeu, les princeses no són fàcils de convèncer a Espanya, perquè si Velázquez té ego, imagineu-vos el d'una princesa de 5 anys. Home, 5 anyets, donat tot, clar. Tot fet, la vida solucionada, als 5 anys. Imagina't com estan ara els nens i nenes de 18, doncs imagina't una princesa de 5 anys. Què passa? Margarida no queda convençuda. I passa això. ¿Verdad que yo soy guapa? Bueno, soy guapa, ¿verdad que? Normal. Pero ¿por qué esta obsesión? Porque yo soy una niña 1600 y he nacido en la burbuja llena de privilegios. Y la vida en palacio es más aburrida, tenemos que inventarnos dramas. Y estas putas de palacio me quieren matar. Cuchichean mis espaldas siempre por detrás. Estas putas de palacio me quieren matar. Cuchichean mis espaldas. Cuchichean mis espaldas por detrás. M'agrada molt. No heu sentit la menina, doncs, òbviament està recelosa de la princesa de les menines, que són com les dones de cambra, que dius, ei, nena de 5 anys amb dones de cambra, endavant amb el programa. Ella creu que la volen matar en una espècie d'atac de megaego, no? Hòstia, la paranoia aquella fortíssima. Vosaltres imagineu-vos, sabeu la típica persona envejosa de la classe, que tu i el del costat esteu parlant en veu baixa d'una altra cosa que no té res a veure, es gira i et diu, parleu de mi, no? I tu li dius, no. A veure com el convences, no? A veure com... Pues això és el que passa. A veure com convences a la princesa. No estábamos hablando de ti. ¿Ah, no? ¿Y de qué estás hablando? No todo gira en torno a tu vida, Margarita. No, dilo. Venga, en serio. ¿De qué estás hablando? No dejas hablar. ¿Por qué me didices que tengo que ser guapa? No dejas dar explicaciones. ¿Tú también lo dices? ¿Yo? A ver, que solo tengo 5 años. A ver, es que yo quiero jugar a otras cosas. Yo no quiero estar pendiente de si soy guapa o no. Yo no me quiero poner estos vestidos. Que no, tía. Escucha, un momento, por favor. ¿Por qué me dices, déjame, si no estoy guapa no me casaré? Inventando aquí cosas. Es que no es normal que yo con 5 años, recién cumplidos, con 5 años, mi mayor miedo sea no casarme. Perdón por meterme, pero si tu miedo es no casarte, no te preocupes. De hecho, ya estás prometida a tu tío Leopoldo, el hermano de tu madre. Tu tío, el que te regala 50 caballos cada Navidad. Tú tranquila, que casarte te casas. Vamos que si te casas. Vamos, como que tu boda es un arreglo histórico para mantener la monarquía hispánica. Es más, a los 15 años tendrás tu primer hijo y a los 21 moriràs por las secuelas de tu cuarto parto. Com et quedes, tio? Com et quedes, Classe d'història, 60 segons, pum, a la boca. Això és mega veritat. I a més, tot això és mega veritat, exacte. O sigui, es va casar amb el fill de Mariana d'Àustria i se'n va anar a viure a Viena. Jo m'he quedat pilladíssim de, hòstia, vaya zasca a la boca. Què passa? Que a una princesa li fots un zasca i què fa? Fugir d'estudi. I ella com fuig d'estudi? Així. Entonces yo soy guapa. ¿Verdad que yo soy guapa? I torna. Me han dicho que me casaré, ¿verdad? Que quieres decir que soy guapa. Dímelo. Que me voy a casar, ¿verdad? Que tengo que decir guapa. Mami, yo soy guapa, mami, yo soy... M'agrada molt. I fins aquí. M'ha agradat molt, realment. Moltes ganes de trap històric. Trap històric ja poden anar fent que serà un èxit segur. Jo era fan del Ministerio del Tiempo perquè ens adoctrinava una... Suda de Ministerio i sort. Trap del Tiempo. Tant de bo es posi de moda i soni això de discoteques. Molaria molt, Tots n'aprendríem una mica. Velázquez, exacte. Ens sortiríem tots guanyant. La princesa Margarita. Gràcies, Carles. A tu.